Molt bona tarda a tothom. Avui és 3 de gener, ens trobem al Divertosa, ens trobem en aquest espai que ja fa molts anys que funciona i ens trobem amb la regidora de Cultura, amb la Núria Serra. Molt bona tarda, Núria. Bona tarda a tothom. Doncs sí, com dèiem, la Núria és de l'organització, està dintre de l'organització del Divertosa i el que volem és preguntar-li una miqueta com ho veu això aquest any. Bé, molt bé, la veritat és que avui és el segon dia, ahir va haver-hi força gent i la veritat que molt contents, cada any anem fent coses noves i la gent està contenta, marxa molt contenta. Ara que dius això de coses noves, hem vist diverses cosetes noves. Ens pots explicar alguna d'aquestes? Nosaltres hem vist una bola, una coseta que fa... Ens ho expliques? Bueno, és la novetat d'aquest any, jo crec que és la supernovetat, que ahir és on més cua hi havia pràcticament, que és l'Extreme Ball. Es fica un nen o una nena dins, i va lligada amb uns arnesos, i llavors fas voltes sobre tu mateix. La veritat és que és una activitat que és molt divertida. La recomano, no? Perquè inclús hi ha pares que me pregunten com me'n puc posar? Jo puc fer-ho servir? O sigui que és molt xula, la veritat. Hem vist també que hi ha una pista, així ens podríem dir, americana, per almenys per al decorat, i no sé, explica'ns, això és una lluita de gladiadors, alguna cosa així? Tenim la lluita de gladiadors, que ja la vam tenir l'any passat, que és molt xula, llavors es posen els nens i han de fer una lluita, llavors també tenim la ludoteca infantil, que hem baixat una miqueta al marge d'edat, ara els nens a partir d'un any ja tenen alguna activitat per fer, hi ha el castell inflable petit, hi ha la piscina de boles, llavors aquest any hem ampliat les activitats també fora d'aquí del pavelló, que tenim la Unió Ciclista que ha muntat un circuit de karts i un circuit de bicis, on els nens poden fer una miqueta d'equilibri amb les bicis. També, a més, una activitat que ja vam encetar l'any passat, que són els tallers que fa l'Ajuntament, diguéssim, directament. Hi ha un taller de samarretes que ahir va tenir un èxit brutal, que sabem que avui ja havien acabat les existències i tot. Sí, el taller de samarretes, ahir es van acabar les existències de samarretes. Llavors avui el que hem fet és ampliar el taller de cuina, que també, bueno, als nens els agrada. Ahir vam poder fer pizza, així cada nen va sortir amb el seu sopar, i avui fan taller de galetes de xocolata. Bueno, no vull acabar sense agrair a totes les entitats i tots els col·laboradors, no? Perquè sense ells això no seria possible, un any més, no? Que sembla que costa poder arrencar, però una vegada hi som tothom queda content i la veritat és que és d'agrair l'any que ve més. Bueno, molt bona tarda a Tossa de Mar, estem aquí al Divertosa i ens trobem amb la Judit Alemany, que estan a l'estand de la policia i ara ens explicarà una miqueta què és el que hi fan aquí. Bueno, aquí bàsicament el que fem és ensenyar-los, deixem els nens que es posin a la moto, els hi posem l'antibales, el casc, la gorra, i també els ensenyem com funcionen les emissores, la llanterna, i també tenen una taula per dibuixar i per pintar la moto de policia, el cotxe de policia, i també els nens ens fan preguntes, i la majoria ens diuen que volen ser policies, vull dir que... I s'emocionen força, no? Estan molt contents i ens veuen amb l'uniforme i tot i els agrada molt. Molt bé, moltíssimes gràcies, Judit. Ens trobem amb la Mireia Puig. La Mireia Puig és una de les responsables de la colla... Canya i Conya. Canya i Conya, molt bé. I no sé, ens explicarà una miqueta què és el que fan en el seu estand. Doncs mira, nosaltres aquest any hem optat per fer uns collarets, aquí teniu, amb algunes peces, i els nens venen, poden triar la peça que ells vulguin, elles els ajuden a fer els collarets amb aquestes noies tan maques de la nostra colla que tenim aquí, i res, se l'emporten i ja és tot seu. Ahir en vau fer molts, no? Em sembla recordar. Sí, Déu-n'hi-do. Bueno, jo hi no vaig poder-hi estar, però pel que m'han dit, ahir van treballar molt i va haver-hi força gent aquí a l'estand de Canya i Conya. Contents amb el Divertosa d'aquest any? Sí, molt contents, la veritat. A veure, sempre estàs content que puguis participar, fer alguna cosa pel poble. Això és el que compta, fer coses i passar-s'ho molt bé, sobretot pels nens. Ens trobem amb l'Angi Lara, l'Angi que col·labora amb l'AMPA... AMPA de l'Institut, de l'IES. AMPA IES, I què fa l'AMPA aquí, al Divertosa? Doncs mira, fem figuretes i collarets, panelets... Uau, que xulo, no? Sí, molt xulo. I els fan ells i els elaboren ells. Molt bé. Ahir teníeu força gent, o no? Sí? No, avui hi ha menys, però ahir sí que hi havia, va començar una miqueta i ens va animar al final. Vale, ahir es va animar més, Vull dir, a aquesta hora també ara és aviat encara, vull dir, ara va arribant la gent. La gent ve de vacances i... clar. Bueno, i esteu contents vosaltres? Molt, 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 i els nens també.
Ja fa molts anys que col·laboreu, veritat? Sí, una eternitat. Una eternitat, eh? Doncs des d'aquí una crida a totes les associacions de Tossa de Mar que sàpiguen que col·laborar amb el poble és col·laborar amb la cantera i això ens interessa molt, per tant donem un fort aplaudiment i moltes gràcies a vosaltres, eh? Molt bé, ens trobem amb la Rosa Sánchez, col·laboradora de l'AMPA, AMPA i Escola, eh? AMPA Escola, abans estàvem amb l'AMPA IES, ara tenim AMPA Escola amb la Rosa, que ens explicarà una miqueta, ara fa un bon grapat d'anys que esteu col·laborant amb l'Ajuntament, veritat? Sí, unos 15 años. 15 anys ja, eh? Se dice rápido, eh? Són molts anys, eh? 15 anys col·laborant, això sí que ens fa feliços realment. ¿Y vosaltres qué feu aquest any aquí? Bueno, pues hacemos un poco unas actividades más adecuadas a niños de colegio. La carta, el marco de fotos para que mañana se lleven la foto. Sí, porque hoy viene el paje, se hacen la foto y ellos hacen su marco, ¿no? Digamos. Lo decoran un poquito, sí. Lo decoran a su manera. Sí, y luego hacemos el fanalet para los que no lo hagan en el cole. Y este año también tenemos un colgador para que lo pongan en la puerta para cuando vengan los reyes. Esto es nuevo de este año. Esto es nuevo, esto Sí. es una idea mía. Ens ho explicava la Rosa. Fan el fanalet típic i que sempre s'ha de fer, eh? Per anar a esperar els Reis, però a més aquest any ens fan això. Ens fan aquest marc de la porta, que és nou, és una cosa nova, aquest marc d'aquí també. És una coseta nova que fa a l'AMPA. Mira, aquí el tenim complet, eh? Lo recortan y ya queda para colgar en la puerta. Ho veiem bé, eh? Com ens deia la Rosa, ho retallen i després ho podem enganxar a la porta. És un marc de porta que fa l'AMPA Escola. Molt bona tarda, Tossa de Mar, tornem a ser aquí, estem al Divertossa, tenim una activitat molt xula, tenim un grup que fa molts i molts anys que col·labora amb Divertossa i amb el seu ajuntament, amb una activitat aquest any que fan els guapos. Bona tarda. Bona tarda, Víctor, què tal? Què fan els guapos per aquí? Doncs mira, nosaltres ens dediquem a maquillar una miqueta els nens, amb tots aquests que poden triar, ells escullen i intentem, doncs, plasmar-ho. Cadascuna posem el nostre toc. Que macos que us estan deixant, eh? Estàs contenta? Sí, Sí? Què ho has triat tu, això? sí, Què li hem fet? els nens estan gravant. Veiem, com podem veure, els nanos, que són així, s'improvisen i s'han emocionat perquè estem gravant aquí, eh? Estem amb TV Tossa. Tu, Maria Elena, fa molts anys que col·labores amb... Per almenys 15, pot ser? Sí, amb els guapos no. No, però amb la coral. Però que veníem amb la coral, Que també sí? que havíem fet el karaoke, me'n recordo, quan estàvem allà baix. Després en l'APA algun any també he estat, sí, ja fa... Això ja fa un bon grapat, eh? Ara ja parlàvem a títol personal, eh? La Maria Elena fa molts anys que ens col·labora. I doncs res, només saludar-vos, donar-vos les gràcies per col·laborar. Vosaltres, jo la veritat és que disfruto molt i m'ho passo molt bé. Clar, el nen ja el tinc molt gran, llavors vinc i pues, col·laboro i ajudo, que sempre va bé. Clar que sí, moltíssimes gràcies. De res, a vosaltres. Ara parlàvem amb la Maria Elena Ribas, que podríem dir que és la veu de l'experiència, la veterania del Divertossa, una de les persones que fa més anys que col·labora amb Divertossa, com dèiem, amb l'AMPA, amb la Coral, amb diverses associacions, i ara des de fa uns anys amb els guapos. Ara podríem parlar amb la cantera, eh? Podríem parlar amb l'Anna, que també ja fa anys que ens col·labora, però seria de les més jovenetes, o alguna de les jovenetes, que encara n'hi ha alguna més joveneta. Com anem, Anna? Bona tarda. Bona tarda, doncs res, aquí maquillant i com cada any, amb els guapos col·laborant. Que guai, quin maquillatge més xulo. L'has triat tu, aquest maquillatge? Sí. Sí? Tu què li has dit a l'Anna? Pinta'm de... De tigre, no? De tigre, no? Pues fas... Jo pensava que anaves a fer un au o alguna cosa així, però bueno, almenys de què ens ha pintat l'Anna, que ens ha deixat molt xula? Tigre. De tigre, ara sí. Anna, estàs contenta d'estar aquí a Divertossa? Sí, sí, a mi m'encanten els nens i m'encanta col·laborar i maquillar. Doncs ens encanta que sigui així, et donem l'enhorabona i que seguim col·laborant molts i molts anys més. Salut, bona tarda. Bona tarda. Novament, des del Divertossa, soc el Víctor, soc el tècnic de joventut i de festes, estem aquí, ens trobem amb Antoni de l'associació de botiguers, sí. La Unió de Botiguers. Bona tarda, Víctor. Bona tarda. Molt bona tarda, Toni. Bona tarda. Què hi fem aquí? Doncs avui toca fer galetes decorades. Galetes decorades. Sí, tenim overbooking.
perquè tots volen menjar galetes, tots. S'estan passant molt bé, tetes s'ho estan passant. A més, és una novetat per mi, que no ho havia fet mai, estic content, és molt entretingut, i bueno, mira, una experiència més. És el primer any que col·labores amb Divertosa? Sí, és el primer any. Ja fa uns quants anys vaig anar a un altre puesto, però aquest me toca a mi, me toca aquí, ajudar. Molt bé, t'ho estàs passant molt bé, no? Molt bé. Per la cara que fa Antoni, s'ho està passant fantàsticament des del Divertosa. Ara agafarem a la Rosó, perquè la Rosó és qui entén d'aquest taller. Antoni ens fa una col·laboració, però la Rosó és la que ens porta al taller. Ahir també teníem un altre taller, que sí? Ahir teníem un taller de samarretes que el podem apreciar per aquí. Són les samarretes que tenim per aquí penjades, ens el portava la Núria Sallés, que ens fa de col·laboradora al Divertosa també. I la Rosó és l'encarregada del taller de cuina. Molt bona tarda, Rosó. Hola, bona tarda. Sí, sóc jo l'encarregada del taller de cuina. Ahir fèieu pizzas? Ahir vam fer pizzas, avui estem fent les galetes decorades i demà qui vulgui venir farem magdalenes decorades dels cupcakes. Molt bé. I la resposta boníssima, no? Per lo que veiem, mogollon de nanos, tothom ocupadíssim. Sí, els agrada molt, a més és molt manipulatiu, és un taller que els agrada tocar, experimenten amb el menjar, després veuen com queda un cop cuit, els agrada molt, sí. I tu, contenta de venir a col·laborar amb el Divertosa? Sí, molt contenta, és el segon any que vinc i bueno, m'ho passo molt bé, m'agrada molt i molt contenta. A més, avui t'han posat un company, Antoni, que és per no distreure's, per no estar avorrit. Bueno, avui estic aquí que, vamos, lo más, avui estic molt contenta. Estàs distreta, no?, que diríem? Sí, molt contenta. Molt bé, doncs molt bona tarda des d'aquí. Podríem dir-li alguna cosa a algun dels nanos que hi ha per aquí, no? Hola, bona tarda. Som TV Tossa i us volíem preguntar què hi feu vosaltres per aquí? Venim a passar les vacacions. Veniu a passar les vacances, però en aquest taller què hi feu? Fer galetes. Fer galetes. Tu has fet la teva galeta? Sí. Sí, després la posarem al forn i la courem? Vale. Molt bé. I tu? Hola, bona tarda. Hola. Que fas galetes? Sí. Sí? Com et dius? Aitor. Com et dius? Aitor. L'Aitor, que ens ensenya la galeta que ha fet, el motllo, el que queda del motllo, perquè les galetes les tindríem per aquí. Molt bé, novament bona tarda, ens trobem aquí amb la Maria. Maria, bona tarda. Bona tarda. La Maria és de l'empresa Diverfesta, que ja des de l'any passat ens col·labora també aquí en el Divertosa, i avui ells ens fan un taller de globus, ho dic bé? De globoflèxia. Globoflèxia, això mateix. En què consisteix això? Fer figures amb els globus i després els nens, si és un gosset o un conill, s'hi poden pintar la cara, i si és un peix, doncs pintar les escates, els ulls. Surten força contents, no, per aquí? Sí. Ahir fèieu globus també? Sí. I van anar bé? Ahir jo no hi era. Ahir tenies una altra companya, veritat? Ahir hi havia una altra noia. Vale, no sabem ben bé quina resposta tenim d'ahir, però de moment avui podríem dir que és positiva. De moment, avui està funcionant. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies a la Maria, que ens ha fet aquesta col·laboració aquí en el Divertosa. Veiem aquest nano que fa cistelles i tenim aquí a la Bolai, que ja fa uns anyets que ens col·labora amb el Divertosa, estem contents que sigui així. L'Abu va creixent, perquè jo recordo que era més petitet, a mi m'arribava per aquí, podríem dir, i ara em passa, Bona tarda, Abu. Bona tarda. Estàs amb la Unió Atlètica? Tossa, sí. Amb la Unió Atlètica Tossa. I teniu un minibàsquet aquí? Sí. Què fan els nanos? Intenten fer cistella, no? Sí. I tu, que m'han dit que fas molt bé això del bàsquet, els hi vas ensenyant com és el tir, els hi vas perfeccionant aquest tir, sí? I els hi dona el rebot i coses. I estàs content d'estar aquí a Divertosa? Sí. Doncs molt bé, aquestes són les paraules de la Bolai, que ens ajuda des de fa uns anyets aquí al Divertosa com a voluntari, i nosaltres que li agraïm des d'aquí, des de Divertosa. Doncs aquí en l'estand de la Unió Atlètica Tossa, abans parlàvem amb la Bolai, que fa el tema del bàsquet, i ara tenim per aquí a l'Antònia, tenim a l'Antònia que està amb la Unió Atlètica. Hola. Molt bona tarda, Antònia. Bona tarda, Víctor. Molt bé, doncs l'Antònia ens explicarà una miqueta aquesta taranyina que tenen aquí muntada, aviam que ens expliquin una mica què és això, Antònia. Doncs mira, amb en Jaume, que és el coordinador de la Unió Atlètica, vàrem pensar que estaria bé treballar una miqueta un joc d'espies. Llavors els hem creat un circuit
on ells han d'anar passant sense tocar el que serien els cascavells. Molt bé. Sí, també allà hem posat uns contes i uns palets una mica per treballar la psicomotricitat, que també saps que treballem a la Unió Atlètica amb els nens petits de Tossa. Molt bé, i aquesta activitat que parlàvem ara de la taranyina, jo li he dit taranyina per aquesta forma que fa, amb els cascavells, és nova, és novetat aquest any. Amb la Unió Atlètica encara no l'havíeu posat a... Home, no l'havíem posat. Encara no l'havíem vista. I tu ja fa forces anys que col·labores també amb el Divertossa, veritat? Home, la veritat, no gaire. No gaires? Bueno, però algun que altre sí, eh? Ara t'havíem trobat a faltar, segurament podríem dir-ho així. Sí, una mica, suposo. Doncs molt bé, l'Antònia que ens ha explicat una miqueta què té per aquí la Unió Atlètica Tossa, i com dèiem, abans amb la bola i amb el bàsquet, i ara amb aquesta taranyina, i al final també una petita, podríem dir, ludoteca de psicomotricitat. Ara estem interrompent aquí en Jordi Couso, que estava molt enfeinat. Molt bona tarda, Jordi. Bona tarda, què tal? Jordi Couso és del Centre Excursionista des de fa un molt bon grapat d'anys, que a més fa també molts anys que col·laboren amb Divertossa, podríem dir una de les entitats més veteranes, podríem dir-ho sense equivocar-nos. Jordi, què hi feu aquí? Doncs el clàssic rocòdrom, sempre muntem aquí les cordes i animem a la mainada a enfilar-se fins a dalt. Aquest any hem muntat unes campanetes, fins i tot, perquè si arriben... Que toquin la campaneta. No cal, No cal, però bueno, hi ha l'opció. A més, també tenim la corda aquella nova de l'any passat. Sí, és una cinta, però on te poden fer una mica d'equilibri. També la vam instal·lar l'any passat i de tant en tant algun nano s'hi atreveix, també. Té una mica d'èxit, allò estem aprovant-ho, van fent. I tu, Jordi, fa tants i tants anys que estàs aquí que em podries explicar que abans posaves el pont de mico, havíem posat una mica de tot, no? Havíem tingut la tirolina muntada, el pont de mico, això ho hem anat una mica variant i hem mantingut, això s'hi fixa des del primer any al rocòdrom. Bueno, i contents que ens col·laboris, com sempre, i res, molt bona tarda, Jordi. L'entitat és una data ja fixa, marcada. És de calendari, Fantàstic, doncs ens encanta que sigui així. Ara tenim en Vicenç, que està filmant en Josep Santaner, que també fa molts anys que col·labora amb Divertossa, i des del Centre Excursionista, a més tenim en Sebas, també. Sebas, bona tarda. Hola, bona tarda. Fa molts anys que col·labores. Amb moltes coses. Sí, amb el poble, sobretot, i amb el Divertossa, que és una cosa per la cantera, per la mainada. Tu, que sempre has sigut home de cantera, que dic jo, content, no, d'estar aquí? Està molt bé. Vull dir, aquests dies que els crios puguin disfrutar abans de Reis, està molt bé. És ideal, no? Sí, es té de fomentar més cosetes d'aquestes. Sí, des d'aquí podem fer una mica de crida al voluntariat, Sí, perquè... Que sí, Sebas, que costa una miqueta. De totes maneres, crec que aquest any és dels anys, em dóna la sensació pobra, Sí, a nivell de voluntariat, sobretot, és quan més costa, Vull dir, es fan crides a través de Facebook, de cartells i així. Almenys és el que em sembla a mi, Sí, realment ens ha costat moltíssim trobar la gent que vulgui col·laborar o que pugui, no? Perquè també hi ha gent de vacances que no pot. Però bueno, són 3 dies. Són 3 dies, Ja ens agrada sentir, Sebas, com anima, com engrés, que per l'any que ve, per almenys, col·laboreu amb el Divertossa. Moltes gràcies. Doncs molt bé, aquí amb el paintball en el Divertossa, amb l'Ibrahima. Ibrahima, què tal això del paintball? Doncs molt bé. Molt bé. És el primer any que jugues aquí al paintball? No, 2, el segon. El segon, això t'agrada a tu? Sí. Què has de fer? Has de fer punteria i tocar aquelles màscares? Sí. I com ho portes, això? Ho has fet bé, això? Sí. Molt bé. Aquí tenim el company que porta el paintball. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Què t'assembla? Com estan responent els nanos amb aquesta activitat? Home, molt bé. Jo veig que hi ha molta gent, no? Hi ha molta gent i... Sí, els nanos, no? I els més peques també les agraden, no? Està bé. Fa molt de temps que ho remeneu, això del paintball? Home, nosaltres sí, al camp fa uns 15 anys o més. Fa 15 anys, que ja venim. Déu-n'hi-do. Sí. Doncs res, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Merci. Ara ens trobem aquí amb en Marc. Hola, Marc, bona tarda. Bona tarda.
En Marc és un dels voluntaris de Divertosa, estem contents de tenir-lo aquí, ell ens explicarà, té una activitat que es va fer l'any passat, però aquest any podríem dir que és nova perquè és molt més àmplia. Marc, què tenim aquí? Això és una lluita de gladiadors que consisteix en, com podeu veure, hi ha unes grans superfícies aquí, la gent s'hi puja, ha d'estar dret, i amb aquestes vares, per dir-ho d'alguna manera, el que s'ha de fer és tirar al contrincant sense que tu caiguis i aguantar l'equilibri per no caure. Vale, entenem que hem de tirar el company i aguantar l'equilibri. És la lluita de gladiadors, l'any passat la teníem una mica més petita, eren unes colxonetes més petites, aquest any t'han donat més feina, no Marc? Aquest any està millor perquè així tenim més lloc de joc i podem fer fora la gent. I, bueno, està molt bé perquè així, si es cauen, no es poden fer mal perquè hi ha més superfície també. Doncs ja ho sabeu, des d'aquí el Divertosa, aquesta activitat aquest any més ampliada, una lluita de gladiadors més alta, més gran. Vale, i ara sí, ara ens trobem aquí amb l'activitat estrella, bueno, estrella podria dir alguna cosa perquè és també novetat, és la Extreme Ball, és més que una estrella seria una rodona, però sí que és veritat que és una activitat que està tinguent molt d'èxit. Aquí tinc dues noies col·laboradores voluntàries del Divertosa, bona tarda. Bona tarda. Com us dieu? Xènia. La Xènia. Sara. I la Lara? Sara. La Sara. Sara, com va això de l'Extreme Ball? Doncs mira, primer hem de col·locar bé els nens i després els girem. Bueno, sí, fem una prova millor. Vale. Farem una prova i veurem com es mou això. Es tracta de posar els dos nanos a dintre, van lligats amb uns arnessos. Va, Sara. Jordi, mira, Jordi. Està nerviós. Sí, té ganes, Per això es passeja tant per aquí. Que me la pierda. Acabo de dársela a ella. Ah, però la de Sergio. Sí. Ens trobem amb en Gil Ratatamplan, que és un exmembre del Club Super 3 i el nostre animador ja des de l'any passat, no direm veterano encara, però sí que ja és el segon any que el tenim aquí entre tots nosaltres. Bona tarda, Gil. Hola, bona tarda a tots, benvinguts aquí. Com ho trobes això del parc? Fabulós, fabulós, ens ho estem passant tot superbé, superbé. Un parc molt xulo, molt ben organitzat, bueno, perfecte. Nosaltres que envoltem molts, és el millor. I a 7:15 tinc entès l'actuació d'en Gil aquí a Divertosa? A 7:15 a l'escenari principal, actuació, farem una petita animació i tancarem, despedirem el parc fins l'any que ve. Doncs ara ens trobem amb en Juanito Moncosí. Juanito també és dels membres del Divertosa, que fa més anys que ens acompanyen, que ens col·laboren. Molt bona tarda, Juanito. Bona tarda. Aquest any, i crec que l'any passat també, ens portaves aquesta activitat, podríem dir seminova, perquè ja venia l'any passat. El tiro larg és una cosa que funciona bé, l'any passat ho vam fer, va funcionar bé i aquest any hem tornat. I si encerten el 10, què els hi toca? Doncs hem anat donant premis durant aquests dies, el que passa que ara ja últimament ja no queda res. Vull dir, s'ho han portat tot, tenen molta punteria els nanos. I què els hi donàvem? Jerseis, crec? Sí, samarretes, sudaderes, pilotes de futbol, espinilleres, motxilles, bueno, tot el que teníem. Tot el referent a l'esport, al futbol, sobretot. La veritat que els sponsors que tenim, com Homa i d'altra gent que ens porta roba i amics, ens han portat gènere i hem pogut repartir-ho i donar premis als nanos. Doncs nosaltres des de l'Ajuntament te donem les gràcies, Juanito, per el que dèiem, perquè fa molts anys que col·labores, perquè a més els hi dones cada any molts obsequis als nanos, que això també els agrada. Els agrada. Home, donar coses els agrada i què més no, està bé. Doncs des d'aquí et donem les gràcies, en sèrio, perquè fa molts i molts anys que col·labores i esperem tornar-t'hi a trobar l'any que ve. Col·laboro per la Unió Esportiva Tossa, no soc jo sol. Sí, no. Com a entitat... Som que et trobis entre mi, són tots, però molt bé. La Unió Esportiva Tossa. Amb un dels nanos que participa a Divertosa. Bona tarda. Bona tarda. Com et dius? Héctor. Com? Héctor. Héctor, què t'assembla el Divertosa? Molt divert. Molt divert. T'has pujat a tot o has fet tot o has fet alguna que t'hagi agradat més? A quasi tot, al futbol. El futbol és el que més t'ha agradat? Clar. Aquesta espècie de camp de futbol amb un inflable on tens que fer el gol, no? Sí. I has provat la Extreme Ball, per exemple? Sí, també. Et va agradar? Sí. Molt bé. Ara tenim aquí dues noies que també participen al Divertosa. Bona tarda. Bona tarda. Com et dius? Valentina.
Molt bona tarda. I què, on t'has pujat tu aquí? Això que dona voltes i ara tiro amb arc. El tir amb arc, què t'assembla? Tens bona punteria, tu? Sí. Sí? T'agrada? Ho provarem, ho farem bé, això? Sí. I aquesta noia que tinc aquí al cantó, com et dius? Alba. Molt bona tarda. Gràcies. On t'has pujat, tu? Doncs a la bola que gira amb la Valentina, a l'inflable, i he fet magdalenes i ara tira amb arc. Has fet magdalenes, ara hem d'anar-les a coure i després ens la menjarem. Sí. Vau venir el primer dia? No. El primer dia es feia pizza. Ah, sí? Sí. Us hagués agradat fer pizza? Sí. Al taller de cuina, l'any que ve, reclamarem, Hem de fer pizza. Doncs molt bé, moltes gràcies. Adéu-siau. Adéu. Adéu. Molt bé, aquí amb en José Sánchez. Molt bona tarda, José. Bona tarda. En José és representant del Motorclub i ens porta una de les activitats que ja també fa temps que estan al Divertosa, que és aquest circuit de motos. En Pep ens ho explica. Què és això que tenim aquí? Bueno, un petit circuit de motos amb 4 conos senyalitzat en cinta per nanos entre els 3 i 6-7 anys, i la veritat és que està tenint molt d'èxit. Hi ha molta afluència de mainada i bueno, s'ho passen bé. Alguna petita baralla, però bueno, controlada. Però ja ho controles tu, José, que això ja tens experiència. Sí. Aquests són difícils, no pensis que no. I ja fa molts anys que estàs per aquí tu també, José, fent la col·laboració amb el Motorclub i amb el Divertosa i amb això. Sí. Què ens pots explicar d'aquests anys? T'agrada com està muntat aquest any, això? Bueno, estem comentant entre tots, no? Cada any ens fan coses noves. Nosaltres portem ja uns anys que no canviem. Ho estava parlant amb el meu nano també per fer alguna cosa diferent de cara a l'any vinent. Però bueno, també veus que és un tema atractiu per les criatures, si ho passen bé. I potser muntes alguna cosa que no els hi agrada tant. Però bueno, ja mirarem de muntar alguna cosa complementària amb això i jo crec que pot anar-hi bé. I ara sí, ara l'entrevista que més il·lusió ens fa. Per què? Perquè ens toca de prop. Són els de la ràdio, són els meus, Vicenç, Ara estem fent aquí la col·laboració amb TV Tossa, però estem aquí amb Ràdio Tossa, ens feia especial il·lusió. Tenim en Carles Couso. Carles Couso, bona tarda. Bona tarda, Víctor. I també tenim en Cep. Com anem? Bona tarda. Molt bé, bona tarda, Víctor. En Cep, que ja porta uns dies aquí, moltes hores, posant música, ambientant-nos Divertosa. Com ho veus, això, Cep? Jo ho veig molt bé. Aviam, les criatures rai, que van per aquí per allà i sense problema. També una mica enfocat, o almenys és la idea d'aquest any, als pares, no? Que també han d'estar aquí un rato llarg, així que donar-li una mica d'ambientillo i anar des de la Nadala més típica fins a hasta reggaeton, imagina't. I t'han vingut a demanar música també? No, veus, em tenen una mica abandonat. Això de cara a l'any que ve ja em vestiré, posaré una perruca o alguna cosa, a veure si... Si no t'han vingut a demanar música vol dir que la música és increïblement bona, no? També poder. Tenim aquí en Carles també, bona tarda. Bona tarda, què tal? Que ja tenia gats petits per parlar. Què dius, Carles? Explica'ns alguna cosa, que tens ganes. Sí, bueno, nosaltres som del programa d'Aquí no parem, no? En Cep també té el seu programa, Mari Muntanya, però venim des de la ràdio. El meu programa és de 6 de la tarda fins a 8, però també tingué la unitat mòbil i ara que anem fent sortides per fora dels diferents actes, vam estar a la Fira de Nadal, avui al Divertosa, anem cobrint diferents actes, per això, no? Perquè a la ràdio, igual que a la tele, també hem de fer tossa, no? Hem de fer poble. Hem de cuidar la cantera, no? Segurament, perquè són els que el dia de demà han de pujar al poble. Doncs bé, des d'aquí donar-vos les gràcies per la vostra col·laboració, per les hores implicades, que són moltes, ho sabem, i a la suada que fem, però moltíssimes gràcies, de veritat. A vosaltres. Salut. Vinga, adeu. Gràcies, bon Nadal.